Anem a continuar amb els tutorials de Pixel R Editor i per fer això obrirem primer el projecte que teníem a mitges. D'acord? Abrir imatge des de l'ordenador Jo ho tinc a l'escriptori, si vosaltres ho teniu a descargues perquè ho acabeu de baixar al drive, cliqueu a descargues i recordeu que el que heu de buscar no és una imatge perquè llavors hauríem de tornar a començar, sinó el projecte. Per tant, heu de buscar, recordar primer el nom que teníeu i el que posa .pxd. Jo aquí en tinc diversos projectes, però aquest és el que vaig fer en els tutorials amb vosaltres. Clico i fixeu-vos que aquí hi ha la rosa original amb el fons i la capa 1 que vam fer, d'acord? Què farem ara? Treballarem avui sobre la capa 1. Per tant, molt important haver clicat primer aquí, la capa 1, que estigui seleccionada aquesta i no el fondo, d'acord? Llavors, què volem fer en aquesta capa? Primer de tot, vull duplicar-la. Per tant, botó dret al ratolí, duplicar capa. Des d'aquest botó afegim noves capes, recordeu, i des d'aquest botó les borrem. D'acord? També podeu tornar enrere amb l'historial si us equivoqueu, per tant, no patiu. D'acord? Vinga. El que farem és tornar a duplicar-la. Vale. I ara què vull fer jo? Tinc dues capes. Evidentment, ara, si les trec, no es nota perquè totes són iguals. D'acord? Però fixeu-vos, ara treballaré sobre la capa 1. la selecciono, vinc a la pestanya Ajustes i el que farem és treballar amb el seu to i la saturació dels colors. Clico i fixeu-vos que fàcil. Primer de tot, això ho podeu moure si us molesta. Jo ho posaré aquí perquè no em tapi la imatge de la rosa. I ara, clicant aquí, molt a poc a poc, cap a la dreta, fixeu-vos que vaig canviant el to vermell i el deixaré verd. Ara, quin to verd vull? Doncs pues no ho sé, el que vulgui, perquè fixeu-vos que va canviant a blau ja. D'acord? Per tant, el deixaré un verd com aquest. Així. Des d'aquí puc ficar més saturació, que és més color, o menys color, que es torni blanc i negre. D'acord? En aquest cas vull ficar-hi bastant més de color. I després ve la lluminositat. Fixeu-vos que podem fer-la massa brillant, eh? No ho sé. Vosaltres mateixos, no us passeu. I, ok, ja tenim. Fixeu-vos que ara, si clico aquí, Vull que es vegi la capa, no vull que es vegi la capa. Flor vermella, flor verda. Ara treballaré sobre la capa número 2, que és aquesta. Si faig botó dret, puc, em sembla, on era, aquí... No, no es feia així, perdoneu. On era l'opció de renombrar? No hi és, aquí l'opció... Val, és igual. Ara clico la capa 2, l'activo perquè es vegi, i aquesta capa, que també era vermella perquè era una còpia de la capa 1, tornaré a fer el mateix. Ajustes, tono i saturació, però aquest cop buscarem una altra tonalitat. Per tant, mireu que xulo. La podria fer super blava. La faré bastant blava, així, una miqueta més de saturació i m'agrada que sigui una miqueta més lluminosa. Sigueu bastant suaus amb això, no us passeu, d'acord? Ok? I ja tenim flor verda, flor vermella. Fixeu-vos que activant les diferents capes tenim els diferents colors. Si voleu fer més colors, dupliqueu més capes i aneu canviant els colors vosaltres mateixos. Ara, molt important, anem a transformar aquest projecte en imatges. D'acord? La imatge original sempre l'hem tinguda, per tant ja la tenim guardada. Ara vull guardar la capa número 1, la verda. Per tant, desactivo la capa blava, sobretot que quedi activada la capa verda, i faré Arxivo, Guardar, li posaré el nom. Borrarem aquest. Perdoneu, ara. De rosa verda. I aquest cop no vull guardar el projecte, perquè ja l'he acabat, representa. Jo vull guardar l'imatge amb la rosa verda. Doncs fico aquí on diu JPG, per exemple, i m'espero que aquí processi la imatge, a vegades pot trigar més, i dic, "OK." I un cop dic ok, li dic que ho guardo a l'escriptori, que es digui rosa verda, no sé si en tindré d'altres de roses verdes, per tant, ficaré rosa verda 2 per si un cas, i guardo. Ja la tinc guardada a l'escriptori. Ara faré al revés. Activaré la capa blava, si vull puc desactivar la verda, i faré arxivo, guardar, evidentment hem de canviar el nom, rosa blava, i aquí, sobretot, triarem JPG, perquè aquest cop vull guardar una imatge. I ara poso... OK. La vull guardar a l'escriptori. Rosa blava, li posaré un 2 per si un cas en tinc d'altres. I guardar. I ja està. Si ho he fet bé, minimitzo. I aquí m'han aparegut... Fixeu-vos, aquí tenia la imatge original i aquí les altres imatges. Ara aquestes, fixeu-vos la diferència de guardar un projecte acabat en format imatge, és a dir, JPG, o un projecte que encara l'hem de continuar treballant, que és .pxd. D'acord? Ara, jo, si selecciono aquestes tres imatges i faig botó dret sobre d'elles, vista prèvia, fixeu-vos que ara amb les tecles del teclat puc anar passant d'una a l'altra i, evidentment, és la mateixa imatge, però només hem canviat la part del color de la rosa.